L'edat adequada per tenir mòbil no n'hi ha una concreta. És important, no? O s'estableix que a partir dels 12, com s'ha dit, sembla ser que és l'edat a partir de la qual tots els nens comencen a tenir mòbil, però no hi ha una edat adequada i això ho determinarà una mica la maduresa individual de cada nen. I aquí és on entra el paper dels pares, cada pare o cada mare, valorant la maduresa el grau de maduresa del seu fill, pot establir o pot determinar o pot valorar si és adequat en aquell moment introduir el mòbil o no.